Victòria in extremis del Fray Quimbal Home Granollers a Benidorm en el partit ajornat de la primera jornada de Lliga. Els Antonio Rama, amb només dos jugadors no formats a la pedrera, es van imposar per 32 a 33 en un partit que tenien molt coll amunt, arribats a l'últim quart, amb una victòria parcial del Benidorm per 30 a 28 i un darrer parcial dels granollerins de 2 a 5 que capgirava un partit dominat des del xiulet inicial pels de la Torre. I és que el Benidorm arribaria a disposar d'un avantatge de 5 gols entrats al segon temps, una diferència que els de Rama van anar eixugant a poc a poc gràcies als 8 gols de 9 llançaments d'Antonio García, als 6 d'Esteban Salinas o Sergi Franco, però també als 4 gols de Borja Lencina, encertat en el tram decisiu de partit. Una victòria rubricada per una aturada final de Pol Sastre al llançament de Pavan amb el 32 a 33, que manté el Fray Quimbal Home Granollers a la tercera posició de la taula amb 12 punts després de 7 partits, a 2 del Barça i empatat amb Bidasoa Irún i Atlético Valladolid. Els de Rama tornaran a la Lliga diumenge a 1:15 amb la visita al Palau del Bar a Huesca, 9è amb 6 punts, després de 6 partits jugats.